El tercer vèrtex del triangle de línia s'endinsa a l'empordanent més recòndit, lluny del tràfeg costaner i dels grans nuclis urbans. El castell medieval que Dalí va regalar a Gala és un homenatge al seu amor i un lloc de culte per conèixer la persona més important en la vida de l'artista. El seu jardí, d'estil romàntic, perllonga de la visita a un espai ple de referències a la seva companya russa, on Dalí intervé per fer-se present en el dia a dia de Gala decora parets i pinta sostres, dissenya mobiliari i escull els objectes més inversemblants. I em recorda l'època en què Dalí hi va residir, als anys 80. Fins i tot s'hi exposen alguns dels vestits més cèlebres de gala, de grans dissenyadors de moda com Dior, Pierre Carden o Elisabeth Arden. Sortiu a l'aixida, tanqueu els ulls i escolteu els sons del capvespre a l'Empordanet. Sens dubte, l'espai de línia més relaxant i tranquil, com volia Gala.